Durant tot el mes de desembre i fins al 4 de gener, la Biblioteca de Lloret de Mar organitza un cicle anomenat Nadal a la Biblioteca. Aquesta iniciativa engloba 6 activitats nadalenques per a petits i grans. 4 d'aquestes van directament adreçades als infants. D'una banda, els més petits han pogut participar al taller de ceràmica. Per primera vegada, els infants, majoritàriament entre 7 i 10 anys, han treballat el fang en diferents sessions, acompanyat dels pares o els avis. Hem fet 2 tallers. El primer dia manipulàvem amb el fang. Es tractava pràcticament de tenir un primer contacte als nens que mai havien tocat el tema del fang. Va ser molt divertit perquè es vaig haver que fer fora pràcticament perquè vam agotar el fang i s'ho van passar molt bé. I avui hem fet el segon taller, que és esmaltar les peces. D'altra banda, el dissabte 19 de desembre al matí, els nens majors de 3 anys podran gaudir del Cuento de Navidad i el dimecres 23 a mitja tarda podran participar a l'activitat Contes de Nadal amb Cagatió. Finalment, els infants d'entre 3 i 10 anys podran elaborar els seus fanalets al taller de fanalets de Nadal que es farà el dilluns 4 de gener a 5:45 de la tarda. Les altres 2 activitats restants han estat tallers dirigits a adults. El 10 de desembre, una desena de persones va participar al taller d'embolcalls de regals. Avui estem fent embolcalls de Nadal. De fet, els embolcalls són de tot l'any, però és personalitzat una miqueta més de Nadal. Llavors, ara, en aquest moment, estem fent uns sobres que es poden fer a diferents mides perquè la gent pugui després posar-hi l'obsequi que vulgui. Així doncs, amb materials reciclats i fàcils d'aconseguir, el taller proposava elaborar embolcalls ben originals. Ahir dimarts es va realitzar la segona i última activitat per als majors de 18 anys, un taller de centres de Nadal fets amb materials orgànics.